Comencem l'entrevista. Avui amb nosaltres Ferran Medico, director del Centre d'Arts Escèniques de Reus. Digui'ns, què representa tornar al capdavant del CAER? Bé, és una sensació important, és a dir, sentir que la ciutat havia recolzat ja una vegada quan em va encarregar el projecte del Centre d'Arts Escèniques de Reus, que les 3 administracions em van recolzar per fer la gestió i que ara hi tornin, per mi m'emociona. Això sí, al capdavant, però en una època de retallades. I és el moment que estem i em sembla que ho comentàvem ahir. Jo crec que és molt important, però aquests dies els titulars ha sigut un 20% menys de pressupost. Jo crec que el titular també podria ser, com molt bé apuntava avui el Punt Diari, que diu el Teatre Fortuny en expansió. És a dir, jo crec que és un moment molt important per valorar també que en un moment que hi ha aquestes grans retallades, aquests grans reajustos econòmics, que en cultura, que la ciutat de Reus, que en el Consorci del Teatre Fortuny, que les 3 administracions, que l'Ajuntament de Reus té problemes econòmics, que la Diputació té problemes econòmics, que la Generalitat té problemes econòmics, que tothom té problemes econòmics, que en un moment així, podríem dir, la retallada només sigui d'un 20%, a mi em sembla una altra vegada que és un fet a destacar de l'aposta de les 3 administracions, de la Generalitat, de l'Ajuntament i de la Diputació, per la ciutat de Reus com a capital cultural del sud de Catalunya. I voleu potenciar amb imaginació la nova programació. Sí, la voluntat és... Sempre la imaginació és important, és a dir, si no som capaços de construir uns imaginaris nous, vol dir que socialment no avançarem, vol dir que ens estancarem, no? Per tant, l'imaginari és un fet importantíssim, perquè si el Julio Verne no hagués dissenyat en un conte el submarí, o algú no hagués somiat que aniríem a la Lluna, no hi haguéssim anat. Per tant, com si haguéssim la ciència, la tecnologia, al cap de cents anys, arriba després a fer aquell somni que algú havia somiat feia potser 300 o 400 anys abans. Per tant, l'imaginari és molt important i en aquests moments encara més imaginar amb ambició, amb humilitat però amb ambició. Faci'ns un avanç d'aquesta programació. És una programació eclèptica, però és una programació que inclou des de l'Outa Lamper com a cosa internacional, des de CAER Crea, que ara aquests cirulls que s'hauran sentit durant l'entrevista és perquè estan muntant Maquinensa, que s'estrena aquí a Reus i que després farà temporada al Teatre Nacional de Catalunya. Vindrà la Montserrat Cavaller per celebrar els 130 anys de l'obertura del teatre, els de la reinauguració i els seus 50 anys des del seu concert que va fer al Liceu. Ve el Forever Young, que és un espectacle que a data d'avui té 130.000 espectadors amb 100 i pico bolos, és a dir, per un públic majoritari amb ganes de riure, amb ganes de sentir música. Ve també una producció que és Centre d'Arts Escèniques de Reus en Càmera Musicae, que és CAER Territori. Càmera Musicae és una orquestra professional d'un gran nivell que s'ha volgut arrelar aquí, en el nostre territori, podent anar a Barcelona, a París o on fos, volen treballar des d'aquí i òbviament nosaltres els volem recolzar amb el Manel Camp i amb el Llibert Fortuny i és una coproducció del Centre d'Arts Escèniques de Reus en Càmera Musicae. Ho programem 2 dies, que també és voluntat de començar a obrir una mica més, fer aquestes mini temporades que jo sempre he dit, per arrelar públic, perquè el públic pugui triar quin dia vol anar al teatre i perquè a poc això ho hem d'anar omplint, no? Per anar tornant a una normalització a què el ciutadà se senti que és un ciutadà de primera en accés a la cultura. I quin és el paper del Centre d'Arts Escèniques amb els creadors locals? El CAER continuarà apostant pel territori d'una manera molt ferma i molt insistent. Volem fer unes gires pel territori de la província perquè volem arribar també a municipis on els seus equipaments no siguin prou normals per circuitar normalment. Per tant, aquesta és una voluntat d'implicació en el territori. Continuarem apoyant els creadors del territori amb voluntat, però no de que facin coses només per aquí, sinó buscarem els creadors del territori que des del territori els puguem llançar a inserir-los en la xarxa normal nacional del país i continuarem treballant per fer esdeveniments únics a la ciutat, el que vol dir participació de gent d'aquí i que el fet sigui únic a la ciutat i que podríem dir que no pugui ni girar, que qui vulgui també hagi de venir a la nostra ciutat per tota aquesta oferta que a banda del cultural també té
des de la Capsa Gaudí, des del modernisme, des d'aquest paratge tan preciós. Esperem que no la descobreixin del tot la província, perquè a 5 quilòmetres, a 10 quilòmetres pots estar a la platja i a 10 quilòmetres estàs a la Mussara, no? Per tant, és una província de contrast i per tant és un potencial també turístic. I ara el test Reus a prop, molt a prop. El gegant indi o la mulassa? Mulassa. Plim o vermut? Plim. El centre de lectura o el círcul? El círcul i el centre de lectura. Salou o Cambrils? Cambrils. Festa Major de Misericòrdia o Festa Major de Sant Pere? Sant Pere. Coca amb cireres o menjar blanc? Coca amb cireres. Ametlles o avellanes? Avellanes. Torrades. Hem acabat l'entrevista. Fins la propera.